El Consell Comarcal de l'Alt Penedès presenta Habitatge en un minut. La borsa de lloguer. Beneficis per als propietaris. El servei és totalment gratuït. Assegurança de la llar. Cobertura total de rendes impagades. Servei jurídic en cas d'impagaments. Ajuts del Consell Comarcal per a propietaris. Reducció fiscal del 70% en el rendiment net en la declaració de la renda. Sense despeses de gestió ni de formalització. Més informació a lloguerpositiu.cat. Pots venir amb el teu llogater o nosaltres te'n busquem un. Contacta amb nosaltres per conèixer les condicions.